El pastor mentider. Vet aquí una vegada un pastor que es deia Martí. Cada dia s'aixecava d'hora per anar a cuidar les ovelles. Es passava el dia al camp mentre elles pasturaven i vigilava que cap es perdés. Un dia, en què s'avorria molt, va decidir gastar una broma als seus companys. Va començar a cridar: «Que ve el llop! Que ve el llop!» La gent del poble de seguida el van ajudar, creient que en Martí i el seu ramat d'ovelles estaven en perill. Quan van arribar al prat, en Martí estava estirat a terra, tip de riure, perquè havia enganyat a tota la gent. Al cap de pocs dies, va voler tornar a gastar la mateixa broma i va cridar: «Que ve el llop! Que ve el llop!» La gent del poble va tornar a córrer per anar a salvar en Martí i a les ovelles, doncs es pensaven que el llop, aquest cop, sí que havia arribat. Quan van arribar al prat, en Martí els esperava sentat a terra, del mal de panxa que li feia el fart de riure que s'havia fet. La gent del poble va marxar enfadada, doncs per ells la broma no tenia gens ni mica de gràcia. I va arribar un dia que un llop, gran i negre, va aparèixer al prat on en Martí guardava les ovelles. El noi, espantat, va començar a cridar: «Que ve el llop! Que ve el llop!» Però aquest cop ningú va anar a ajudar-lo. Tothom es pensava que en Martí tornava a gastar una de les seves bromes. El llop va ferir diverses ovelles i se'n va menjar 2. Després d'això, en Martí es va prometre a ell mateix que mai més tornaria a dir mentides.